Dos alumnes de la UPC han creat una cadira de rodes de baix cos i d'automuntatge. La cadira està fabricada a base de tubs de PVC de 4 centímetres de diàmetre, dues rodes de bicicleta i dues de carro de supermercat. El districte de les Planes va perdre un dels seus pilars principals a final de l'any passat. Mossèn Pere Grau, l'històric capellà planenc, va morir als 83 anys i va deixar una empremta inolvidable al districte. Avui us parlem del clàssic Legend Series, un campionat totalment amateur on hi participen turismes fabricats fins al 1993. La fisioteràpia del sol pèlvic ajuda les embarassades a preparar millor el part. Aprofitant que diumenge passat va ser el dia de la mare, hem anat a un centre especialitzat i hem parlat amb moltes mares primerenques, repetidones i també més grans. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Dos alumnes de la UPC han creat una cadira de rodes de baix cos i d'automuntatge. La cadira, ideada per Bernat Vila i Adrià Sallés, està fabricada a base de tubs de PVC de 4 centímetres de diàmetre, dues rodes de bicicletes i dues de carro de supermercat. En Bernat Vila i l'Adrià Sallés, dos alumnes de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa, han ideat una cadira de rodes de baix cost que un mateix es pot construir. Està fabricada amb tubs de PVC de 4 centímetres de diàmetre, dues rodes de bicicleta i dues de carro de supermercat. Pesa uns 20 quilos, es munta en un quart d'hora i el cost del material ronda els 70 euros. Els dos estudiants han escollit materials que es poden trobar a qualsevol país del món. Han dissenyat la cadira, han desglossat i detallat el material i han elaborat unes senzilles instruccions penjades a internet que es poden descarregar lliurement. La cadira de rodes forma part del projecte de final de grau d'enginyeria de disseny industrial i desenvolupament de producte i ha comptat amb el suport de la Fundació Isidre Esteve, la Creu Roja i la Fundació Esport Solidari Internacional. Volem fabricar alguna cosa, volem tocar, volem embrutar-nos les mans, però abans de tot fent una feina prèvia de, de dibuix, d'ordinador, de documentació, de materials, cerca d'informació, de viabilitat... No, no és un plantejament teòric aïllat d'una realitat, sinó ens permet ficar els alumnes amb una immersió dintre d'un context molt concret. Aleshores, això és, és de gran utilitat després per les empreses, perquè si no eh, arriben al carrer amb, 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 un plantejament teòric al cap i de no portar les coses a terme. No? Aleshores, en aquesta assignatura, disseny pràctic, jo faig molta èmfasi en aquesta part pràctica, pues, acaben fent una miqueta el que veieu avui. No? S'embruten les mans, tallen, enganxen, eh, munten, veuen els problemes que hi ha del disseny teòric fins a portar-ho a terme que hi ha un problema molt gran d'adaptació d'aquestes persones, hi ha un problema molt gran de marginació de les persones amb, amb diversitat funcional i creiem que era una bona manera de, de que no només l'ajudéssim a, a que no s'arrossegués pel terra, com passa sovint, sinó també a que es pogués moure i a més pogués interaccionar amb les persones, amb els nens, o amb qualsevol, qualsevol persona que tingui, que tingui a prop seu. Eh, no, no hem ni patentat ni volem, ni volem fer-nos rics amb això. La idea nostra és ajudar la gent amb, amb mobilitat reduïda que tingui una eina per poder-se desplaçar. Enviem-ho a gent que ja estigui allà la idea, el concepte en si, i que ells mateixos es puguin dissenyar, es puguin fabricar l'element. Vam buscar molts materials, eh, sabíem que havia de ser una estructura tubular, eh, i finalment vam optar per fabricar-ho amb PVC que ens dona eh, aquesta flexibilitat, aquesta eh, industrialització amb, amb, poc, amb poques eines eh, i el material es pot trobar molt fàcilment, tothom el pot treballar. Vam fer uns estudis de forces, vam veure que eh, resistís, eh, ens dongués totes les característiques que necessitava una cadira de rodes perquè sigués completament funcional el PVC ens va oferir moltes possibilitats, és completament adaptable, uh, anar fent prototips, uh, vam fer com unes vuit cadires, ja devem portar, aquesta és una de les primeres, i vam anar avançant amb la cadira. Eh, en funció de la necessitat eh, inclús de, del tamany o de la lesió de la persona, es pot inclús fer un capsal aquí perquè un tetraplègic, per exemple, que té menys mobilitat, doncs estigui més estable. El, és el que et dona també el PVC o aquests elements que et permet jugar molt i, i de manera fàcil. Nosaltres, qualsevol entitat que treballi en aquests països i estigui interessada o coneixi eh, una persona que pateix o té una diversitat funcional, nosaltres estarem encantats de cedir-li els, els diferents plànols o, o comentar-los com es realitza aquesta cadira perquè puguin arribar amb ell. Per tant, en base a la cooperació que puguem tindre o les entitats que ens puguin ajudar a nosaltres a fer-ho arribar, podrem arribar a més o menys gent no només beneficia la persona, sinó que també beneficia a tota la, la població o a tot el que envolta aquesta persona que té un programa de mobilitat, perquè necessita una persona que li talli els tubs, perquè necessita una persona on vagi a comprar el material, ja siguin eines o ja siguin els tubs de PVC. Per tant, no només ajudem a una persona, o la nostra idea era ajudar una persona a millorar aquesta mobilitat, sinó també a integrar-la en la, la societat. Una d'aquestes cadires de rodes va a camí del Senegal, on es provarà i comprovarà que s'adapta a les condicions geològiques i meteorològiques del país africà. Segons l'Organització Mundial de la Salut, a tot el món hi ha 70 milions de persones que necessiten una cadira de rodes per desplaçar-se. El districte de les Planes va perdre un dels seus pilars principals a finals de l'any passat. Mossèn Pere Grau, l'històric capellà a Planenc, va morir als 83 anys i va deixar una empremta inolvidable al districte que l'hem volgut recordar. Cinc mesos després de la seva mort, el districte de les Planes, a cavall entre Sant Cugat del Vallès i Barcelona, ha homenatjat mossèn Pere Grau, una figura clau en la història del barri. Rector de la parròquia de Santa Maria de les Planes des del 1967, Pere Grau va ser per al districte molt més que un mossèn. En aquest present, en què correm a cap lloc, sentim però no escoltem i som incapaços de parar-nos a observar què passa al voltant nostre i pensar, ell ens va ensenyar a fer tot el contrari. És a dir, a caminar en lloc de córrer, a observar en lloc de mirar, a escoltar però sobretot estimar tota una lliçó de vida. S'hi va sentir molt a gust, tan a gust que en moments difícils, molt, molt difícils de la seva vida, el, el senyor cardenal li va dir, fot el camp, així mateix, amb aquestes paraules. I ell va dir, diu, no, em quedo. I aquest quedar-se eh, es va quedar per tots vosaltres. Ell ens va ensenyar, com heu dit molt bé tots, a estimar, a perdonar. Era un home que per mi li diria que va ser un gran pescador d'homes i dones, va saber implicar la gent, va saber fer-se els seus. Amb la seva empenta, les Planes va construir l'escola parroquial amb llar d'infants i aules de GV, un esplai, al centre d'acollida Calavi, que va ser el primer centre barceloní d'atenció a la gent gran, i el centre juvenil Nostre Club. La seva preparació mèdica el va portar a crear també l'espai de socors de la Creu Roja amb ambulància, que va donar lloc a l'assemblea local de la Creu Roja. Escoltava qualsevol problema del barri, y ayudaba a los más necesitados. Cualquier proyecto, si, si él lo, ve, lo veía que era un bien para el pueblo, hacía lo posible para que este proyecto se realizara. Però veus, estem aquí, el teu barri, simplement, el teu barri. Tots junts, perquè no sé com, però ho has aconseguit sempre ho has fet. Aconsegueixes que ens ajuntem sense cap diferència. Les planes i ja està. Estem en definitiva els que volem estar. Per simplement dir-te Gràcies, Pere. Tot el teixit associatiu del districte ha participat a l'homenatge que ha reunit 500 persones amb diverses propostes. Els espectacles reflectien el caràcter particular de les planes i han fet desfilar bona part dels seus habitants amb espectacles ben curiosos. El primer acte de la jornada ha estat la missa oficiada per mossèn David Álvarez, que va prendre el relleu a grau amb el coro rociero, seguida de l'actuació de l'Agrupació Cultural i Musical i de la Coral de l'Elèctric. En la plaça cuel, vailluelo saludo. Abans d'inaugurar el monument dedicat a l'homenatjat, entitats del barri i personalitats polítiques, han recordat la figura de Mossèn Pere. A la memòria de Mossèn Pere, la porta tothom dins del cor tant en aquests moments que penso que durarà el seu llegat durant molts i molts anys. Figura de Mossèn Pere és la història del barri com es construeix a base del no res, a base d'anar a esforç personal. Ell hi aportava segurament un diferencial que és una persona molt alegre, que realment jo el vaig conèixer i realment a mi em va sorprendre que en moments de molta dificultat doncs, trobaves un personatge que estava feliç en aquí. Per tant, aquest és, un, uh, és, és d'aquests personatges, d'aquells que diem a vegades de broma, sempre positiu, doncs aquest era un personatge d'aquests. La tinenta d'alcalde de Presidència i Serveis Urbans, Cristina Pereira, ha estat l'encarregada de descobrir la placa, un dinar popular i actuacions teatrals, completen el programa que ha culminat amb l'enviament de missatges al cel en uns globus. Un homenatge que ha sorgit directament dels habitants de les Planes que des de la mort de mossèn Pere planejaven aquest record. Aquest reconeixement ve de la mà de, de l'associació de veïns, ve de la mà dels veïns i veïnes de les Planes i realment és un reconeixement, un acte d'homenatge molt sentit perquè és una figura que ha fet possible el progrés a nivell de barri. El ple municipal de Sant Cugat del Vallès del Gener va reconèixer la tasca del mossèn amb el títol pòstum de fill predilecte. A més, està previst que el Consell de Barri bategi amb el nom de Pere Grau un espai a tocar de les pistes esportives. Avui us parlem del clàssic en Legend Series, un campionat totalment amateur on hi participen turismes fabricats fins al 1993. Aquest campionat fuig al món selecte que envolta la Fórmula 1 i que acaba eclipsant altres campionats de turismes. Va adreçat a un públic des del punt de vista esportiu, social i econòmic. El Juan Antonio Miranda, pilota garenc de 44 anys, que ha pogut fer realitat la seva gran passió, ens ensenya els seus secrets. Desde pequeñito pues, comienzas pues, con, con, con un patinete, luego comienzas, comienzas con una bicicleta y te caes y te levantas y ves de pequeñito, ves los coches como van rápido y cómo los escuchas y sueñas con un deportivo, que tendrás un deportivo. Y a la que pude, pues me, pude, pues, me monté en un car, que básicamente es la escuela de los pilotos. Eh, algo muy básico, pero que me ayudaba pues, eso, a ser feliz y a vivir la sensación de, del motor. És Juan Antonio Miranda, pilota garenc de 44 anys, que ha pogut fer realitat la seva gran passió, el motor. Aquest empresari del sector dels electrodomèstics va apostar fa 3 anys per donar un salt dins d'aquest món en les Classic and Legend Series, un campionat totalment amateur on hi participen turismes fabricats fins al 1993. El seu primer cotxe va ser un Ford Sierra Cosworth, però des de l'any passat competeix amb un BMW M3 GTR de 300 cavalls de potència. És un turisme al que no poden optar totes les butxaques, però el terrasseng anima els amants del motor a que ho provin si disposen d'un cotxe que s'ajusti a les característiques d'aquest campionat. Hi ha molta gent que té el cotxe en el garatge i no sap què pot competir, encara que només sigui un fin de setmana, perquè per competir hace falta una licència, uns permisos, unes proves físiques que hay que de passar, però si només si es corre un fin de setmana, no és precís. Se saca una licencia para un fin de semana y puedes correr y sentir la velocidad y sentirte un famoso y sentirte un Fernando Alonso si hiciera falta. Eso es bonito para coches hay guardados en el garaje. Delante verás los coches potentes y rápidos como puede ser este o puede ser Poches un 911, puede ser eh, otros coches más potentes. Pero la parrilla conforme avanza, los coches son cada vez más sencillos y corremos todos. Incluso, hay ah, hasta un mini corriendo, hasta un mini. corren en Volkswagen Golf, el típico golf de... de de los años 80, corren un montón de golf y cada uno con sus posibilidades y hay cinco o seis categorías. Quiere decir que a lo mejor en una carrera podemos hasta doblar dos veces al último y ganar su categoría ese señor doblado porque tiene su categoría y tiene su año, su cilindrada. Es una sensación muy bonita y que le recomiendo a cualquiera que tenga un coche clásico en su garaje. Francesc Gutiérrez és el promotor de les Classic and Legend Series. Aquest pilot gironí té una dilatada trajectòria en diferents campionatges de turismes. Assenyala que els inicis no van ser fàcils, tot i la forta tradició que hi ha en altres països europeus. Però cada cop més aquesta competició agafa prestigi i reconeixement per part dels organismes oficials. Com tots els inicis van ser complicats, el tema va anar creixent, va anar creixent, i doncs bé, vam gaudir d'una grella no suficientment important com perquè la pròpia Federació Espanyola ens proposés que el campionat donés un pas més i el tinguéssim, l'ascendíssim a Copa d'Espanya. No? Llavors, doncs, per nosaltres doncs, ha suposat un, un pas, un pas qualitatiu eh, i sobretot doncs, una aposta molt forta que la pròpia Federació Espanyola creu que en aquest tipus de vehicles, creu en aquest tipus de pilots i creu que poden tenir molt de futur. No? A qué campeonato fue Chetalmón Selecta que envolta la Fórmula U y que acaba eclipsando a otros campeonatos de turismo? Va a a un público desde el punto de vista esportivo, social y económico. Por suerte estoy rodeado de muy buena gente, tengo muchos amigos, pues tengo también como se fueran de la familia a los señores mecánicos que van conmigo a todos los circuitos y me acompañan, comemos, dormimos y vivimos juntos todo el fin de semana. Eh, es una familia, es una familia, no es, no es un día de trabajo, es familiar. són uns campionats molt familiars, que també ho he intentat transmetre en aquí, perdre la professionalització dels pilots i la professionalització moltes vegades també dels equips. És una cosa molt, molt familiar. D'acord? La gent es porta el seu cotxe, amb el seu remol, passen el cap de setmana, la família, disfruten en el circuit i després se'n van cap a casa. No? no és un campionat professional, és un campionat amateur i a més a més aquesta és la filosofia que nosaltres volem i així ho pretenem i no volem que canvi. Els pilots professionals han d'estar en d'altres campionats, però en aquí no. Òbviament, estem parlant d'un esport, el de l'automòbil, que en general doncs és un esport que val uns diners i per tant doncs, ha de tenir aquests mínims de diners. No? Però, a diferència d'altres campionats, aquest és un campionat en el qual eh, tu corres amb el cotxe que realment t'agrada, perquè són cotxes antics, no és una copa monomarca en la qual t'obliguen a córrer amb un cotxe igual que el del veí, o, o amb un determinat GT que has de fer una inversió extraordinària. Aquí corres amb el cotxe que t'ho agrada. Llavors, normalment està sempre adaptat a les possibilitats de la butxaca de cadascú. Tens tants diners, corres amb un cotxe més petit. <coughs> Tens tants més diners, corres amb un cotxe més gros. No? El que volem és desencallar una mica el mit aquest de que l'automobilisme és car, que pot ser-ho, però que amb aquestes categories i sobretot amb aquest campionat no és tan car com sembla i te'l pots adaptar a les mesures de la teva butxaca. Els dies 23 i 24 d'abril, Miranda va debutar a la Copa d'Espanya Clàssica en Legend. En aquesta primera prova, disputada amb un meló, el Terrasenc va finalitzar primer de la seva categoria i tercer de la general. Els seus objectius, però, són molt més ambiciosos per a aquesta temporada. Jo no corro per quedar segon. Jo no quiero quedar segon. Y si queda segon, pues bueno, pues a l'any que siguiente i a la próxima. Es que hay que superarse, no, conformarse, no, yo, no, yo no he entrado dentro de mis planes. Yo solo quiero que, pasarlo bien, acabar todas las carreras, si puede ser, primero, y, y disfrutar de mi gente, que son mis amigos, mi familia, y, y pues más. Vivirlo y, y quedarme con las sensaciones y grabarlas en mi memoria para cuando no corra, cuando sea mayor, recordar esta época como algo glorioso que pude disfrutar a tope. Els circuits Motorland Aragón del Canyiz, el del Haram a Madrid i el de Portimao a Portugal completen el calendari de curses d'aquests legendaris de les quatre rodes. I avui per acabar parlem de la fisioteràpia del sol pèlvic que ajuda les embarassades a preparar millor el part. És a dir a que sigui més natural i evitar els danys al el màxim possible. Amb aquesta tècnica es treballa la musculatura d'aquesta zona per flexibilitzar-la al màxim possible. A més, també serveix per tractar la incontinència urinària, que afecta sobretot a dones més grans. Aprofitant que diumenge passat va ser el dia de la mare, hem anat a un centre especialitzat en aquest estil de fisioteràpia i hem parlat amb moltes mares primerenques, repetidores i també més grans. La Patricia visita la fisioterapeuta després d'haver tingut l'Enzo, un nadó que va pesar 4 quilos i 200 grams. Ella és una de les moltes futures mares que van al racó de la mare per fer fisioteràpia de sol pèlvic. Fem aquests massatges, eh, primer els fa el fisio i ensenya a la parella a fer-li a la mare, perquè clar, és un tractament que s'ha de fer diàriament fins al moment del part són uns massatges molt senzills, totes les parelles ho aprenen, ho fan a casa, nosaltres el que anem és explicant-los com anem canviant aquest massatge, perquè segons les setmanes, si està a 34, 36 o 38, són uns altres tipus de manipulacions i anem, anem controlant que aquesta musculatura va obrint-se. Un altre part important del tractament és l'utilització juntament del massatge de l'epinó. L'epinó és un aparell que el que ens fa és, és, un globus que introduïm dintre de vagina i el que ens facilita és l'estirament d'aquesta musculatura, perquè el periné és una musculatura que està dintre de la pelvis, de la cavitat pàlvica, llavors, clar, no la podem estirar com podríem estirar un braç, no? i el braç el puc estirar sense cap problema, en canvi la, la musculatura del sol pèlvic no. Una tècnica que serveix per minimitzar les seqüeles dels parts i per preparar millor la musculatura de la pelvis, molt important a l'hora de donar llum d'una manera més natural. També serveix per tractar la incontinència urinària i per prevenir-la. Tothom que ho ha provat està encantat. Consisteix en uns massatges de la musculatura perineal per aconseguir eh, l'elasticitat adequada perquè en el moment del part tota aquesta musculatura pugui obrir-se i evitar, que és l'objectiu primordial d'aquest tractament, l'epixotomia. L'epixotomia és un tall eh, a l'entrada de la vagina per facilitar la sortida del nadó. Si aquesta musculatura la tractem perquè ella per si sola pugui obrir-se i el nen pugui sortir, el, el tall de l'episiotomia no, no és necessari fer-lo. Llavors la recuperació de la mare és instantània. Al moment del part ja pot caminar, ja se pot seure sense problemes, ens evitem totes les infeccions que poden haver-hi de, les, de les punts de la cicatriu, les, els problemes derivats de la cicatriu com la dispareumia. La dispareumia és el dolor en les relacions sexuals perquè la cicatriu queda adherida, queda sensibilitzada i tots aquests possibles seqüeles que puguin quedar d'una episiotomia ens estalviem. Yo decidí hacer la fisioterapia porque bueno, yo soy comadrona y sé que hay que trabajar el suelo pélvico y entonces pues bueno sé que aquí en el Raco lo hacen y, y nada y enfocando ya a que desde el principio tuve una buena tripa y venía el niño súper grande, pues con mucho entusiasmo me trabajé el último mes mes y medio y, y gracias a eso no tengo ni un punto nada salió nada fue empujo, dos empujones y salió y sin nada sin ningún punto. no, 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 he tingut episiotomia. I una mica també te sents una mica més valenta. Coneixes més el teu cos, perquè jo fins ara ningú me l'havia parlat, no en tenia ni idea de del que es tractava, dels exercicis que feies, i un cop t'ho han explicat i ho fas a casa, ostres, eh, saps que existeix, no? I superbé, perfecte. Home, doncs pues amb el meu cas em, eh, no em van fer pisotomia, que això ja és molt, era un nen de 3 kg, 860, era un nen gran que va, havia de ser més gran perquè ell va sortir la setmana 38, però va anar molt bé, va ser un parc, a més a més va ser un parc que venia en sacre, això vol dir que el nen va girat al revés, vull dir, la gran majoria de parts necessites 10 centímetres per obrir, amb ell necessitaves 12, vull dir que va, un parc, va ser un parc que va anar molt bé, si no hagués estat per això, a mi em fet cesària. La fisioteràpia de sol pèlvic és només una de les activitats que s'hi fan al racó de la mare. D'altres activitats, per exemple, són la gimnàstica per embarassades, la preparació al part o el ioga, entre les mares de totes les edats. Sí que és realment quan tens més de 40 anys i dius que et vols quedar embarassada, tothom s'hi posa una mica als ginecòlegs les mans al cap, diuen que serà molt difícil o que pots tenir problemes, però nosaltres, en el nostre cas, doncs, ens vam quedar embarassats naturalment i Bueno, doncs dius, doncs que bé, doncs eh, no hem tingut cap problema i, i també potser et preocupes una mica més al començament per saber si el tipus d'embaràs és igual o has de tenir alguna prevenció més i en el nostre cas van dir que passats els, els primers tres mesos, si tot és normal, endavant amb normalitat i no... No he tingut cap complicació ni crec que cap diferència amb un embaràs d'algú més jove, crec que és veritat que cada vegada esperé més i hi ha més gent que té els nens a la meva edat o més gran. Però sí, a la que dius que tens 40, pues tira una mica enrere la cosa. Avui toca foto de grup davant el logo del centre. Primer en què no, el que totes tenen en comú és reconèixer que la seva vida ha canviat. Ara tot gira al voltant de la coseta que tenen entre braços. El segon embaràs mmm es viu d'una altra manera, lògicament. Primer perquè ja tens un altre que t'estira a casa i perquè la novetat, doncs... Pues... Doncs pues clar, és... ja, ja no és tanta novetat, no? I si treballes i tens menys temps, doncs... Pues... Doncs pues clar, li dediques menys temps. Tot i que intentes buscar espais, com per exemple vindre aquí al racó de la mare, per intentar-te connectar una mica, estar una mica en forma... Mi experiència com a madre és un poc durilla. porque la primera semana muy bien, ¿no?, se pasaba el día durmiendo y aquí no había niño, pero luego un poco absorbente, porque no duerme de día. Entonces me tiene todo el día, pues eso. Claro, estoy evolucionando, ¿no? Y al principio es brazos, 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 ahora aguanto un poquito solo, pero bastante duro. Y eso que por la noche tengo suerte y me duerme, pero bueno, durilla, no como pensaba. Es muy nervioso si... Jo abans eh, tenia alguns moments d'avorriment, eh? Però ara... aquells ratos que dius, ostres, què faig ara? Em vaig aquí, em vaig allà, o... Ara no. Ara constantment o és passar molta estona amb ell i aprofitar el temps, o... Bueno, és que ell requereix molt, també. I, bueno, sí, és un canvi total. Però no vol dir que no sigui pitjor, eh? O sigui, és diferent. Et permet fer coses, però has de pensar en ell. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana, com sempre, amb més i millor. Que vagi bé. Fins aleshores.